Ahir ja tenia els ulls oberts. I avui tinc moltes històries que comencen i acaben. Cadascuna ancorada en la vinent. I tot és en mi. Ara són inalterables, com l'expressió d'una nina. Nines que continuen de peu, en les poselles d'una habitació que fa temps que va deixar de ser la meva. N'hi ha d'èpoques fosques, i de les d'èpoques fosques moltes riuen, i se'm fa estrany, però recordo aquelles rialles. Era feliç? Reia, com els colors insòlits presos per una flor forçada per la supervivència.